Ahora chat del vídeo m'obris a veure, ja està gravant. A veure, que m'ha enterat, perquè ho ha escoltat jo per ahir, ho ha averiguat, que en resulta que para lo de compromiso, que es presenta Jordi Debò per Alacant, que Calcoi també està en Alacant, que pues, puede ser capital, però això és otra cosa. Entonces, jo lo que vull manifestar-me, perquè n'hi ha que manifestar-se, és que Jordi Debò és el millor home per això, perquè és honest, perquè és feiner, perquè és un fadrí templat, i és Alcoià. Alcoià és, vamos, lo millor de lo món, i Jordi és bona gestió, el seu afer, que sap fer-ho bé, que és bon home, que jo el conec, tu fes-me cas a mi, que soc de Santa Rosa, tu fes-me cas i vota-lo a ell. La boneta les coses.